la d'aprenentatge va ser la part pràctica, que és on ens vam posar en el lloc del que té que fer servir la cadira de rodes. Ens vam deixar fer servir cadires de rodes manuals, les que van mecàniques, i tot i així era difícil pujar la rampa, perquè et donaves compte que la rampa té una pendent, que la vam tindre que posar sense vorera, que aquesta pendent era difícil de pujar, que a l'hora de baixar et veies com si anessis a tirar al buit, i tot això pues, era complicat. Inclús maniobrar dins l'autobús també era complicat, de posar-se en el lloc destinat a les cadires de rodes, a l'hora de posar-se al cinturó. Té la seva dificultat i tot té que ser pues, una mica de tècnica, i per al que no té tècnica amb nosaltres pues, va ser complicat. Bé, com a anècdota vam fer algun riure quan alguns dels companys, no, fèiem les destresses amb les cadires, que no teníem ni idea, i d'alguna manera algú fins i tot vam caure, jo mateix vaig caure, no, i sents una mica, dius, hosti tu, això té la seva complicitat, no, o és complicadillo. I independentment d'això, sobretot les cares dels companys, no? Aquella impressió que et fa quan estàs pujant una rampa i de cop i volta veus que te'n vas enrere o que no pots, intentes, fas tota la força que pots i no hi ha manera, no? Clar, des d'en fora es veu i treu els somriures, no? Bé, és una mica com anècdota així. Es muy, muy positiva, es muy buena, ha sido una cosa que nosotros mismos hemos comprendido, hemos aprendido cómo es la vida de una persona de movilidad reducida para subir al autobús. Lo que sí veo un poco en falta es que teníamos que darle más ámbito, más sonido a estas cosas para ver en cuenta la dificultad que tienen ellos para subir. Como decía Tony, nosotros mismos allí se cayeron dos y estábamos en plano. A la que sube la rampa hay que tener mucho cuidado, la verdad, y tienen mucha fuerza de voluntad.